xerrar. Sí. Claro. ¡El Fernatxo! Ves, ella parla amb aquesta manera i és fantàstic. Claro. Sí, sí, molt veient, que sempre ets. Sí. Molt autèntic. Sí, veus, hi porta el Fernatxo, que és aquest... com aquesta mena de llangardaix. Sé que et dec un vídeo, eh? Sí, sí, l'has d'enviar, eh? És que, tio... No, no, ja ho faràs, ja. Mira, quasi que ho fem ara. Hosti, doncs, sí, no sé, en un moment, eh? Olorós, tot en de sang. Mentre l'home estal s'apropa, vol fer-ho gent entre vinyers. Hem de ser un fort, però ventre de la nit. És que ella és, ella és una dona, o sigui, tot ella és, com ho diria... És molt expressiva. Sí, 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 és que sí. Tot ella és Lofardacho, perquè ens entenguem, que és, explica què és Lofardacho. Lofardacho és un sinònim de sargantana. La sargantana que portes aquí amb el tatuatge. És molt viva, que està molt arrelada a la terra. Sí, és un símbol, molt també viva, de resistència, molt viva. Què representa per tu avui actual, amb les arts? És una fita, és un... un premi al treball de molts anys i a més en el dia de la dona, no? Perquè... El dia de la dona, a més hi ha un homenatge? Sí. A Neus Català. A Neus Català. Montse Castellà i Neus Català. Fem la colla i semblem un diccionari, nosaltres dos, no? I...